estic aquí més com a profe del Departament d'Enginyeria Informàtica, on explico pues, tot el que té a veure amb... Una de les metodes que explico té a veure amb el que diem les interfícies persona-ordinador, que és com interactuem amb les màquines, no? I el que volia explicar-vos jo, la meva part més tècnica que deia, no? Jo he fet servir la tauleta, tampoc no és que hagi estat un superusuari, però sí que l'he fet servir durant aquest any. Però volia parlar sobretot de com agafar un d'aquests dispositius i poder començar a fer servir des de zero, val? I entendre el funcionament bàsic, la configuració, els paràmetres mínims que s'han de tocar, i després, sobretot, com adaptar-lo a les teves necessitats. Val? Com tindre 4 o 5 idees generals de com aplicar una d'aquestes tauletes al dia a dia, val? Amb 4 o 5 idees genèriques que després la Cristina, amb la seva experiència més docent del dia a dia, podrà concretar i inclús donar consells més específics. Llavors, per on començar? Bueno, vaig a compartir un moment la meva pantalla i us ensenyaré en foto les tauletes que tenim. No sé si les heu vist. Us les puc ensenyar aquí a la càmera, però a vegades és més complicat això. Llavors, com us deia, no és que tingui una presentació, simplement és per no tindre que posar-vos les tauletes, ensenyar-vos-les. L'any passat, durant la pandèmia, i tenint en compte que molts professors teníem que estar a casa fent les classes i estàvem molt acostumats a la pissarra, doncs es va fer una adquisició de material de tauletes, d'acord? Això es va gestionar des de rectorat centralment, es van fer una sèrie de compres per cadascun dels departaments segons les seves necessitats puntuals, és a dir, departaments que van demanar unes tauletes grans, uns altres mitjanes, uns altres unes tauletes supergrans, no? Em sembla que l'enginyeria química encara volien tauletes més grans. També veureu ara que la mida de la tauleta no és el que marca la diferència, sinó que hi ha altres factors. Però bàsicament, durant l'adquisició, penseu que en el moment que les vam comprar no només nosaltres, sinó totes les universitats catalanes i estatals, tot arreu, tothom estava comprant tauletes perquè poguessin els professors poder seguir la seva docència. Nosaltres vam poder adquirir aquests dos models, que són els que bàsicament hi havia estoc al proveïdor en el moment que nosaltres teníem els diners per fer la compra. Es van comprar unes tauletes més grans, que és la que teniu aquesta a l'esquerra, no? Que es diuen XP Pen, que és la que tinc aquí damunt sobre la taula, ara us ensenyaré, que aquestes són tauletes que més o menys són un pam i mig, d'acord? És una mida gairebé d'escriptura no tan gran com un DIN A4, però és el més proper, d'acord? I després unes tauletes més petites, que són les Wacom, val? Tot i que les fotos es veuen igual de grans, la de la dreta, la Wacom, realment doncs és com dues terceres parts, val? O sigui, no és tan gran. I l'àrea d'escriptura realment és potser la meitat de l'altra, de l'XP Pen, val? Llavors, respecte a les tauletes, fixeu-vos que totes dues tenen aquest espai, val? Normalment són dos capses negres. Existeixen tauletes actualment on tu pots escriure al damunt, tenen pantalles, el que passa que el cost d'aquestes és com a 4 o 5 vegades, val? I no ens ho vam poder plantejar donat el volum de tauletes que necessitàvem comprar. Però hi ha algunes que directament escrius com si estiguis escrivint amb un iPad, val? Que també seria una altra alternativa. Però ens centraré únicament en el que tenim disponible ara mateix a la universitat. Llavors, com us dic, són com a dues superfícies planes, amb unes zones delimitades que podeu veure, doncs a la dreta amb aquests puntets, a l'esquerra amb aquests angles que et marquen, no? Aquest rectangle imaginari que és la teva zona d'escriptura, i totes dues porten el seu llapis, d'acord? Aquests llapis són el que diem llapis passius, és a dir, realment aquest llapis no té res especial més enllà que la punta, em sembla que està magnetitzada, que quan t'apropes a la tauleta doncs detecta el moviment i pots moure com el cursor per damunt de la pantalla, pots pintar, etc. Veureu que realment no fa falta ni inclús tocar el dispositiu, sinó només apropant-lo i movent-lo ja pot detectar. No? Ara mateix jo no sé si veieu a la pantalla el meu cursor, no sé si es mou, però jo ara mateix estic movent el cursor per damunt de la meva Wacom, no sé que es veu fluixet. Val? Llavors, això seria el que permet fer. No? Llavors, què més a més us volia explicar dels dispositius? Tant les tauletes com els llapisos de les dues porten una sèrie de botons que ens permeten facilitar una sèrie d'accions ràpides. I us donaré algunes idees de coses que us podeu configurar i que permeten, sobretot, accelerar l'ús de la tauleta perquè sigui molt més còmode. D'acord? Al igual que el ratolí, doncs tenim uns botons, aquí també te'n porta uns, i normalment penseu que quan estàs amb la tauleta no tens la mà al teclat i el ratolí. Amb la qual cosa hi ha una sèrie d'accions que va molt bé tenir-les a mà perquè no tinguis que moure't, val, físicament fins al teclat o el ratolí per interactuar i tornar a la tauleta. D'acord? Aquests botonets, tant els del llapis, que el llapis normalment en porten dos,
com els diferents botons de les tauletes. La XP Pen porta 6 botons i una rodeta que podeu veure a dalt, i la Wacom porta aquests 4 botons, el de mig és el d'engegar. Doncs bàsicament et permeten que tu els configuris al teu gust, i a més pots fer que cada aplicació tingui un comportament diferent. És a dir, amb el PowerPoint jo em puc configurar els botons perquè em serveixin per si vull senyalar durant la presentació o si vull pintar la transparència durant la presentació, i en canvi quan estic fent una pissarra en OneNote, doncs me configuro que un botó sigui el llapis i l'altre sigui la goma. Cada aplicació t'ho pots configurar al teu gust. Això ja us dic, i us donaré una base, però aquí realment on vosaltres podeu explorar és agafant les aplicacions que feu servir més, veient quines són les accions que normalment esteu fent servir i després aplicant-les a la tauleta. Val? Llavors, a nivell de configuració de les dues, no us he posat, però bàsicament el que necessitareu són baixar-vos els drivers, funcionen tant per Windows com per Mac. Tècnicament per Linux també funcionen. Quan es van demanar, es va preguntar als proveïdors que fossin compatibles amb Linux. Si no recordo malament, hi hauria d'haver drivers. No sé si hi ha hagut cap experiència que ho hagi provat. I us heu d'instal·lar la tauleta, els drivers. Sí que és, en el cas del Mac, els que tingueu Mac, és una mica més complex el procés perquè li has de donar tota una sèrie de permisos addicionals, però bueno, està a les instruccions. No sé si tinc per aquí a la descàrrega de... Vaig descarregar-me... aquí a l'XP Pen. Hi ha les instruccions de la tauleta i et va dient tots els permisos que li has d'anar donant. És relativament senzillet i està ben explicat dintre que és les instruccions de la tauleta. Baixeu el fitxer de la web del fabricant, que ja veureu quina és la... No us ho he posat perquè crec que és bastant fàcil de trobar per internet. Llavors, deixeu-me tornar al PowerPoint. Com us deia, aquí tinc aquestes dues tauletes. Tenia més fotos més grans, però tampoc no crec que es faci falta en tant detall. Llavors, l'última cosa, abans d'entrar a explicar una mica el funcionament, en tots dos casos funcionen de forma inalàmbrica, d'acord? Primer les heu de connectar, la primera per cable, el que passa que després podeu fer que es configurin de forma inalàmbrica. En el cas de la Wacom, d'acord? En la petita, funciona per Bluetooth. Llavors, simplement heu d'anar a la configuració del Bluetooth, tant Windows o Mac, i buscar dispositius, us apareixerà la Wacom i feu la connexió. En l'altra, us ho ensenyaré, tinc aquí al costat, a la capsa hi ha un cilindre, i dins d'aquest cilindre, no sé si el podré treure perquè costa molt de treure de dintre, hi ha un petit adaptador USB. No sé si es veu a la càmera. No sé si veieu la càmera. Sí, es veu. Val, doncs hi ha un petit adaptador USB que simplement és el que permet enxufes aquest adaptador USB dintre del teu portàtil, i això ja fa que puguis treballar amb la tauleta de forma inalàmbrica. Igualment l'heu d'anar connectant tant a tant perquè es carregui la bateria, però si la tindrem en un lloc que està lluny, doncs podeu. Ara mateix avui us faré totes les demos en cable. També veureu, i això porta en els dos casos, hi ha recanvis de les puntes. Si us trenca la punta, no funciona qualsevol punta, no funciona tros de plàstic, sinó que han de ser una punta d'aquestes, entenc, perquè són les magnetitzades. Molt bé, això pel que fa a què són aquests dispositius, i crec que és bastant fàcil. Simplement el que ja feu i els comenceu a fer servir. Llavors, des del punt de vista d'usabilitat, a la gent a vegades li costa acostumar-se, no? El fet de servir la tauleta. Diu, no estic clar, és que no estic acostumat a escriure sense mirar. Això és la típica qüestió, comentari que rebies la primera vegada que algú feia servir una tauleta. I llavors sempre posava l'exemple del ratolí. És a dir, vosaltres, ara mateix, si agafeu un ratolí de forma intuïtiva, agafareu el ratolí i moureu el ratolí amunt i avall i es desplaçarà un cursor per la pantalla, no? I ho farà de forma per vosaltres natural, perquè esteu molt acostumats a que hi hagi un desplaçament d'un dispositiu amb una superfície horitzontal, i això es trasllada a un moviment amb una pantalla amb una direcció vertical. I el vostre, diguéssim, cap ja està entrenat per entendre-ho. A les tauletes us passarà el mateix. És a dir, la persona que agafa un ratolí per primera vegada, no sé si us ha passat alguna vegada que li deixeu amb algú, ha d'entendre aquest procés. Amb les tauletes passarà el mateix. Heu de veure aquest procés d'acostumar-vos a escriure. Acostumar-vos a escriure en aquesta superfície, i una de les coses que veureu
us donarà el salt de qualitat per saber que esteu fent servir la tauleta d'una forma natural és quan no esteu mirant la tauleta quan esteu escrivint. Realment el que haureu de fer és mirar la pantalla i de forma natural posar el llapis damunt de la tauleta i escriure. De la mateixa forma que naturalment agafeu el ratolí i el moveu sense preocupar-vos d'estar mirant el ratolí com es mou per veure com es mou a la pantalla. No? Arriba un moment en què això ja passa. Doncs amb les tauletes us passarà el mateix. Hi haurà un moment en què ja estareu acostumats a escriure, inclús si teniu la vostra tauleta que acostumeu a fer servir, ja tindreu les mides més o menys del moviment que tu pots fer. D'acord? Això també veurem que és una part que és configurable. Per tant, hi ha aquest procés d'adaptació. Una cosa que a mi, per exemple, em va bé, i després ara quan faci una demostració us ensenyaré, és que a mi, per exemple, em va molt bé ficar-me la tauleta no totalment paral·lela a la línia de la taula, sinó m'agrada posar-la de forma inclinada, perquè quan tens la mà apoyada al damunt, doncs fas un moviment que el moviment acostuma a ser diagonal. És a dir, si apoyeu el colze i comenceu a escriure, val? Teniu un moviment que és un arc. Per tant, si voleu treballar en forma horitzontal, tindreu un moviment que és antinatural. L'igual que passarà amb el ratolí, que depèn de com el poseu, doncs costa de moure. No? Doncs, també veureu que hi ha una sèrie d'elements ergonòmics, de com ens posem a l'hora de fer-la servir, per poder escriure de forma correcta. Vale? Ara us ho ensenyaré. Llavors, com us deia, simplement us he posat aquesta presentació perquè veiéssiu les fotos de les tauletes. Llavors, a nivell de configuració. Us faig ara un moment una configuració us ensenyo la configuració en el Mac, però realment després em passarem al Windows perquè el Windows tinc un Windows aquí al costat que té més opcions, val, per fer-ho servir. Llavors, a nivell de configuració les dues són molt semblants, val? Aquí tinc connectada la XP-Pen ara mateix, d'acord? I tant la XP-Pen com la Wacom, les dues tenen un panell de configuració. Intentaré veure si ho puc fer més gran, però no sé si es pot fer això. No, diria que no. Us compartiré només la finestra del parell de configuració i així ho podreu veure en més gran. Un segon. Ara veieu únicament la finestra de configuració. Ara no la veig jo. Aquí està, val? Sí, llavors, veu això. Bàsicament el que permet això és configurar diverses coses de la tauleta. D'acord? Et permet configurar les regions de treball, et permet configurar el llapis i et permet configurar, principalment, les regions de treball, el llapis i et permet configurar els botons. D'acord? Us ho explico per parts. Tema de regions de treball. La tauleta, d'acord, en el fons, quan treballa, el que fa és, diguéssim, una relació 1-1 entre les posicions de la tauleta i les posicions del vostre escriptori, val? O d'una regió del vostre escriptori. Què vol dir això? Això vol dir que, ara si us fixeu, aquí, jo tinc dos monitors, ara mateix el punt superior esquerre de la meva tauleta es correspondria en aquest punt d'aquí dalt. Vaig a seleccionar perquè sigui tan sols un monitor i així ho podreu veure més clar. Si no queda, crec que és... Vale, molt bé. Fixeu-vos que ara, al canviar-ho, ara la meva tauleta, d'acord, es correspon en aquest monitor. Per tant, ara vaig a moure el cursor. És que ara no ho veureu perquè... Sí. El meu cursor, si jo el moc a la punta, vaig a canviar la visió perquè si no podré veure l'exemple del que us vull explicar. Torno a la pantalla completa. Full screen. Molt bé, doncs com us deia, val? Ara mateix hi ha una correspondència d'aquest punt que veieu aquí, no sé si es pot veure, a la cantonada superior esquerra de la tauleta i la cantonada superior esquerra del meu monitor. Si jo poso el llapis de la meva tauleta a la cantonada de dalt, el ratolí se'n va i se'n mou en aquesta regió. Si jo em poso el llapis en aquesta punta d'aquí dalt, el ratolí se'n mou en aquesta regió. Val? Jo puc canviar-ho. És a dir, jo vull, per exemple, que l'espai meu de tota la tauleta, en lloc de correspondre a tot el monitor, es correspongui només en aquesta regió d'aquí. Veieu, he fet un canvi i ara no es mapeja en tota la meva pantalla, sinó només un trosset. Val? I això el que vol dir ara és, si jo poso el ratolí a la punta superior dreta, estic a dalt, però si jo poso el ratolí a la punta inferior esquerra, no estic a baix, sinó que estic al centre de la pantalla. Val? Per tant, jo puc escollir quin tros d'aquesta superfície que tinc aquí damunt es correspon a quin tros de la pantalla. I això és molt important pel que deia al principi, de que el més important no és la mida de la tauleta per poder tindre una pissarra gran. Val?
molts professors em deien que ells el que necessitaven una pissarra per escriure fórmules molt llargues. Val? Quin és el gran problema? Doncs, per exemple, si jo tinc un, vaig a ficar-me el OneNote aquí, tinc el OneNote en el qual jo puc pintar-vos, se m'ha anat la pantalla, jo tinc el OneNote on puc pintar, val? Si jo començo, tinc aquí dalt, me'n vaig a la cantonada superior, doncs, bueno, puc pintar a partir d'aquí i puc pintar fins al final de la meva tauleta. Fixeu-vos que en el moment en què se m'acaba la regió de la meva tauleta, ja no puc pintar més pantalla. Quina és la clau? Pues, com més gran és la teva pantalla, com més resolució tens a la teva pantalla, com més espai tens tu seleccionat de la teva pantalla per poder dibuixar, més espai de pissarra tindràs per poder tindre o poder dibuixar pues, tot el que et faci falta. Val? Si jo ara torno a ampliar i en lloc de tenir aquest tros petit torno a agafar el monitor sencer, d'acord? Ho he canviat, ara tinc el monitor sencer i me'n torno al OneNote i m'ha canviat el color. Val? Doncs, ara, si en el moment que començo a pintar i me'n vaig fins al final de tot, d'acord? Ara quan arribo a la cantonada inferior, fixeu-vos que ara he arribat fins al final del monitor. D'acord? Per tant, una cosa que és molt interessant és tindre monitors que tinguis molta resolució i no és tan important l'espai que tu tens d'escriptura, sinó que és més important a vegades la mida del monitor o la resolució del teu monitor que et pot donar més espai d'escriptura. A vegades podeu jugar amb quanta mida de monitor vols, perquè, per exemple, ara, també és veritat que igual hi ha gent que es cansa que tindrà que moure des d'una punta a l'altra. Doncs em podria agafar i reduir i pintar només amb un trosset més reduït de la tauleta. És a dir, si jo moc amb un espai petitet, m'atrio un tros més reduït de l'espai en lloc de fer servir tota la XP-Pen i realment podria tindre el mateix espai que tinc a la Wacom dintre de la XP-Pen, val? Fent les correspondències entre les cantonades. D'acord? Per tant, amb aquesta part d'aquí, val, que us estava explicant, el que puc fer jo és configurar què li tocaria segons el meu monitor. Si ara, per exemple, us fes la correspondència amb el segon monitor que tinc aquí, que és més petit, veuríeu que la meva pissarra se'n fa petita. Val? Això és el que acabo veient, depenent de la resolució. Llavors, altres coses, com us dic, els botons. Aquí, bueno, aquestes tauletes detecten pressió. Val? Detecten pressió, això vol dir, depèn del software, doncs hi ha softwares, per exemple, els temes de pintura, que potser no sé si és el vostre cas, però pots tindre doncs, pinzells que segons la pressió doncs, pintis una cosa o una altra. Val? Però el que ens interessa a nosaltres, que són aquests botons, el més interessant potser són l'utilitat d'esborrar. És a dir, quan, o canviar de llapis a esborrat. Aquí, en aquest cas, tu pots escollir, per exemple, totes et deixen, si no, escollir qualsevol combinació de tecles. És a dir, jo el que voldria és que quan apreti aquest botó d'aquí em faci un control al suprimir i se'm reinici l'ordinador. Doncs ho podria fer. Val? Pots configurar-li el que tu vulguis en aquests botons, val? En forma de combinacions de tecles que podeu ficar aquí. Ara us donaré uns exemples. Normalment, el llapis, quan el fa servir, ja us dic, funciona com un ratolí, si no hi ha res. I quan, per exemple, ara jo vull anar a fer servir, aquí ara està configurat que aquest botonet sigui el clic dret, no? Per tant, si jo li dono aquí, val? Em sobra el menú desplegable del clic dret. I això ho podeu canviar. A nivell de tecles, doncs el mateix. Cada tecla li podríeu assignar la utilitat que vulguéssiu. Igual. Després us ensenyaré el cas del PowerPoint i en farem un. I en el cas de la XP-Pen teniu aquesta rodoneta. Val? Aquesta rodoneta, el meu consell és que configureu aquí el que li diem l'Undo i el Redo. D'acord? No sé si estarà aquí l'Undo, que és el control Z. Bé, a veure, no. Bueno, perdoneu. No sé el control Z, és el comand Z amb el Mac. Val? Normalment, la gràcia d'aquesta rodeta, quan tu estàs treballant, és que tu vagis girant endavant i endarrere. Bé, no, però ho he fet malament. Aquí, espera. Això s'ha fet d'aquí. Ja us dic, fa temps que no el ficava. Ho he fet com en teta. Okay. Vale? El comand Z, que és el mateix que el control Z en el cas del Mac, és molt útil perquè tu vas escrivint. I aquest aquí és si no m'equivoco, és el control I, el comand I. Per què és útil això? Doncs, com us deia, en el cas del Mac, vale, jo dibuixo, vale, i amb el dibuixo coses i amb la rodeta
puc desfer les coses que he fet. Val? Llavors, explico una cosa, no m'agrada, doncs amb la rodeta puc anar controlant. No me'n recordo quin és exactament, si el rehacer, si era control com en I o mayúscules com en Z, em sembla, un d'aquests dos. Això simplement és buscar-ho, eh? Aquí, a l'edit m'ho dirà. Quin és el rehacer? Perdoneu, és que se me'n va la pantalla. Edit, veus? Comando I. Bueno, si faig comando I, me torna. Per tant, si li puc configuro aquí, subdesactiu, i li fico aquí un comando Y, vale, això hauria de ser un rehacer. No me fa el rehacer, no sé per què. Però bueno, aquí el que acabes fent és això. Tu treballes i, com us dic, amb aquesta rodeta tu pots anar controlant. Quan estàs dibuixant, moltes vegades, ui, aquesta línia no me surti bé, doncs la torno a fer. I la pots anar desactivant fins que al final tens la línia que tu vols, no? Però no has d'estar anant al teclat i dir, vale, no m'ha agradat, la desfaig, sinó que simplement fent un clic de la rodeta, doncs són trucs que t'acaben accelerant molt el procés d'anar treballant. Val? Doncs, per resumir, això és les poques coses que podeu configurar. Són coses per adaptar la tauleta a les teves necessitats puntuals de diferents aplicacions. Ara us ensenyaré, com us he dit, algun cas concret en el cas del Windows. Llavors, l'altra cosa que us volia ensenyar és la de la Wacom. Vaig a fer el canvi ara, vaig a enxufar la Wacom aquí, a l'escriptori, perquè pugueu veure com és gairebé exactament el mateix. Val? En el cas de la Wacom, bueno, aquí no me la detecta. Val? A la Wacom, als on està el settings? Settings. Vale. Ja us he dit, aquí ens demana permisos, etc. A la Wacom tenim el mateix. Tenim el mapping, d'acord? Això que diu mapping aquí, però no sé si ho veieu. Vaig intentar que ho veieu en gran. Vale. Tenim un altre cop el mapping, que de nou puc escollir, si vull, per exemple, un monitor només, d'acord? O un altre. Puc escollir quina zona de la meva tauleta jo vull que es faci servir. És a dir, només vull escriure en aquesta porció d'aquí. De forma que tota la resta queda desactivada i això, aquest punt inferior, correspondria a la pantonada inferior dreta de la meva pantalla. Val? Una d'aquí per definir, ok. Però si no, puc fer tota la tauleta. I de nou, doncs, tens aquí el tablet per definir, aquí en aquest cas, quatre botons, que podeu ficar-hi les opcions que vulgueu, val? I el llapis, de nou, doncs, tens dos botonets, pots configurar els dos botons quin vols que sigui el seu comportament, d'acord? Doncs, això ja us dic. Depèn molt de la vostra utilització d'aquesta tauleta. Llavors, això pel que seria la configuració del funcionament en general de la tauleta. El que us vaig explicar ara, el que vaig a fer és, vaig a parar de compartir aquesta pantalla, vaig a compartir, aquí al costat, em veureu que estic de costat, la meva pantalla, que tinc un ordinador Windows al costat, i us faré la demostració de dues o tres aplicacions i com les pots adaptar per fer servir amb la tauleta digital. Compartir la meva pantalla. D'acord? Són les 10 i 28, vale? Perquè controlis el temps. D'acord? Jo 5 minuts i li passo i torno a la Cristina. Respecte a les aplicacions, el que heu de tindre en compte és que podeu fer servir les aplicacions que vulgueu. Simplement heu d'anar veient aquelles que vosaltres esteu més acostumats i són compatibles amb la tauleta. Jo ara us vaig a parlar simplement de tres diferents aplicacions les quals podeu utilitzar doncs, per poder fer diferents usos, val? A nivell de docència. Us parlaré de com fer una pissarra al Teams, us parlaré de què més podria parlar, de l'Acrobat, d'acord? De com treballar en PDF i us parlaré una mica del PowerPoint, que són les tres principals que jo he fet servir. Pel que fa al Teams, val? Hi ha diverses opcions de poder fer servir una pissarra, d'acord? A Teams, abans ho miràvem amb la
I tècnicament, aquí hi hauria d'haver una opció per compartir una pissarra que no la tenim. No sé si vosaltres la feu servir. El Teams porta una pissarra per defecte. El que passa que aquesta pissarra, personalment, a mi no m'agrada. No m'agrada perquè la veig bastant limitada en, en les coses que es poden fer. Val? En el sentit de que no dona moltes opcions. Se suposa que l'han d'actualitzar, però bueno. Què és el que feia servir jo? Normalment m'anava al notebook, al OneNote, que ens porta el Microsoft, que això ja dona una sèrie d'opcions que són bastant pràctiques. Coses que es poden fer amb el OneNote, que suposo que l'heu obert tots, val? És el bloc de notes que porta el pack d'Office. Doncs en el OneNote, val? Quan crees una nova nota, guardo aquí mateix, val? La nota, hi ha dues o tres coses que són molt útils que us volia comentar. Una d'elles és, aquí al menú de vista, tu pots ficar un fons que et pugui interessar. Per exemple, una cosa que feia jo normalment és treballar amb fulls quadriculats, perquè això em permetia que si havia de fer qualsevol dibuix o qualsevol figura, doncs tenia una sèrie de referències. Val? I una vegada fet això, amb el menú de draw, doncs podies dibuixar el que volguessis. Val? Doncs jo tinc ara aquí una pissarra quadriculada i me'n vaig a la tauleta i ara puc aquí, no sé, no tinc seleccionat cap color, val? Doncs jo podria pintar el que jo vull. Fixeu-vos el que us deia, no? Jo ara la tinc horitzontal i quan escric i normalment se me'n va en diagonal cap dalt. La forma que ho tenia jo per treballar era girava la tauleta uns 35-40 graus i llavors quan ja anava a escriure, no sóc un crac de l'escriptura, però almenys sí que estic desentrenat. Però et queda el text, en el meu cas, era la forma que vaig trobar per poder escriure de forma horitzontal. Llavors, aquí podeu jugar amb totes les opcions que hi ha, tampoc això no m'hi vull entretenir, però hi ha diferents formes, per exemple, una cosa que feia servir jo bastant és això de les formes, perdó, que m'ho de ratolí, val? Aquí les fórmules, ai, perdó, les formes tu podries escollir que dibuixar un quadrat, doncs vale. Normalment està bé perquè se t'alinea a la teva quadrícula, val? El Link to Shape també anava molt bé perquè et permetia tu dibuixar formes i això ja t'agafava la forma, en forma geomètrica, ja t'agafava la forma aproximada, val? Una rodona, i tècnicament, bueno, m'ha agafat una rodona una mica rara, però ja m'ha fet una aproximació a la rodona que jo havia dibuixat, ara ja m'apareix. També podies escriure fórmules matemàtiques i això... Ai, que malament que estic escrivint. Sortirà a la X aquí, més bé, va, sortia una cosa molt rara, però si seleccionaves això, amb el math et transformava això i ja a una fórmula. Vale? Ja veieu que la meva lletra és dolenta, tot realment és el que pot detectar. No? Però això, per exemple, era la meva pissarra. Jo simplement quan volia escriure alguna cosa, m'obria el OneNote, me configurava el OneNote i començava a escriure aquí totes les notes del que fes falta. Vale? Això per un costat. Després, l'altra cosa que també em anava molt bé era el tema de PowerPoint. En PowerPoint, ai, perdó, en PowerPoint, volia explicar-vos primer el PDF. Doncs pues en PDF, aquí mateix tinc un PDF, un segon que haig d'obrir el Birlabs, perquè tindrà l'Acrobat. Val? Ara tinc l'Acrobat del Birlabs i puc obrir un PDF. Tenia per aquí, a veure, i aquí ho vull dir. On està l'Open With? Aquí baix, l'obríem, està provat. De nou, la majoria de les eines, tancarem això, et permeten pues, editar sobre el PDF. Val? O sigui, pues, aquí teniu les opcions de comentar, val? I amb les opcions de connectar, pues, jo vull subratllar alguna cosa d'un PDF. Pues, pots seleccionar el PDF i marcar les zones que vols anar subratllant o pintar, doncs te'n pots anar a llapis, val? Aquí, val? I pots, no marcar, no vull marcar el llapis, no sé per què no l'he marcat, no pot bé, ara sí, ara mira el llapis, vale? Pots dibuixar, podeu treballar, podeu anar activant el que vulgueu, val? De nou, és el mateix, és, si ja és buscar l'aplicació que esteu acostumats a fer servir, i adaptar-la a les vostres necessitats dintre del cas de la tauleta. I per acabar, l'últim que us vull ensenyar és el tema del PowerPoint, que per mi també anava molt bé i això aprofitaré per ensenyar-vos el tema de la configuració personalitzada. D'acord? PowerPoint,
jo vaig servir per fer presentacions. Llavors, a l'hora de fer presentacions, no sé, tinc alguna presentació de descàrregues. Amb el PowerPoint, el que podeu fer, val? Jo PowerPoint, doncs, a part de poder, mentre estàs fent el PowerPoint, tu pots ajudar i fer-te servir aquí els elements de la tauleta per dibuixar damunt del... i doncs, treballar les transparències, val? Això no, jo no ho feia normalment, però sí, durant la presentació, que és on feia més ús, d'acord? Podia doncs, agafar i configurar-me que la meva presentació actués en una sèrie d'elements, no? És a dir, que pogués fer una sèrie de coses. Per exemple, en el cas de del PowerPoint, la forma que em vaig jo acostumar a treballar era quan jo presento, val? Faré servir només la tauleta i el que faré servir és la rodeta per passar les transparències endavant i endarrere i els botons per anar triant els diferents modes que tinc jo per seleccionar doncs el punter, la goma, l'element per ressaltar, etc. Com es fa això? Doncs això, com us deia, la gràcia és aquí on tens l'escriptori, on tens els shortcut keys, aquí el que puc fer és definir una aplicació amb un comportament especial. A veure si funciona això. Recordo que en directe a vegades fallava. Aquí hauria de veure si tinc el PowerPoint per algun lloc engegat, si no el puc buscar. No tinc el PowerPoint, és igual. Ho faré en general per no liar-vos, però aquí podem ficar les diferents aplicacions. Llavors, per exemple, el que voldria jo ara és que la rodeta, ara no vull zoom ni scroll, sinó vull que quan tiri endarrere sigui la fletxa endarrere, aquí, vale? I quan m'amogui endavant, sigui la fletxa endavant. Ai, però, clar, perdoneu, això he de ficar-lo en right. Aquí, no, clar. Això, espera, ara sé per què no funcionava abans. Val. El right, el left, li dic fora, el left. I el right, li dic fora, el right. Ai. Ja us dic, és que a més han canviat la configuració des de l'última vegada que la vaig fer servir. Vale. Llavors, amb això jo ja tinc que quan giri jo la rodeta passaré transparències i després el que vull també és, per exemple, el tema dels botons. Amb els botons el que feia jo era configurar-me els modes que tinc per treballar amb punter o amb editor. Llavors, això ho heu de buscar com funciona, però, per exemple, en el cas del PowerPoint, el punter és el control P i el laser, si no m'equivoco, era el control L. Clar, això són els shortcuts que et permeten a tu canviar d'un mode a l'altre. Llavors, ara jo tinc configurat aquests dos botons i la rodeta. Si jo ara me'n vaig al PowerPoint, d'acord, i vull fer la meva presentació, ara, si jo apreto un botó, val? Ara estic pintant, si apreto el control L, el segon, fixeu-vos que ara canvio laser, d'acord? I no trec els botons, no trec la mà de la tauleta i amb la configuració d'aquests botonets ara doncs estic en mode pintar, ara estaria en mode senyalar. I així pots acabar de configurar els diferents modes que té a l'hora de presentar. Val? Que tens pues, borrar, punter, n'hi ha 3 o 4. I amb la rodeta, com us he dit, no ho he configurat bé, però a veure... Vale, sí. Quan giro jo la rodeta, puc tirar endavant i enrere. Val? Llavors, el mateix, no? És a dir, no has de treure les mans de la tauleta, sinó que simplement dibuixant, vaig passant les transparències amb la roda i si jo haig d'anar canviant el mode, doncs vaig fent els botonets. I tinc, diguéssim, la meva aplicació del PowerPoint configurada perquè actuï doncs, amb la meva forma de treballar que tinc. Val? Si no, de fer servir el punter o... I ja està, acabo. He intentat 10 minuts més del que tenia previst, però us he intentat donar la visió general de què són les tauletes, com funcionen, com es configuren i algunes utilitats de com aplicar-les. Molt bé, i passo ja a la Cristina perquè no sé si m'he passat molta estona. No preocupes, deixem, obrim pas a Cristina. Pots compartir, Cristina? Hola, bon dia a tots. Jo espero que me sentigueu bé. Sí, bé. L'únic que vos diré és que jo vos donaré el punt de vista, primer, de professora que sempre ha utilitzat la pissarra i els guixos de colors des de fa 20 anys. I com m'he adaptat, com he pogut, com tots,
i sobretot d'una persona que la informàtica li fa molta al·lèrgia i no, que més que dos piedras aquest any com tots també, no? I bé, la meva experiència ha estat la següent i m'agradaria que bueno, fixeu que per mi això de la tauleta doncs ha estat una salvació per donar les classes l'any passat, perquè bueno, he arribat a fer coses com aquestes que veu aquí, en què no sé per què me surt una lletra que pot ser decent i bé, m'adona moltíssim de joc. I el que vull fer és explicar-vos des de bon principi, és a dir, jo vaig fer també aquest curs de tauleta a principi del curs passat, m'ha pareix que vareu fer una al setembre, d'acord? I vaig dir, d'acord, pues anem a plear la tauleta, què és el que tinc que fer? Clar, jo quan me vaig baixar l'Office, el problema que tenia és que a mi no me sortia aquesta configuració del OneNote, ni aquesta configuració del PowerPoint, ni res. Clar, fins que vaig caure, i us dic en tota sinceritat quins problemes vaig tenir jo, perquè, a veure, el que li dic sempre als meus alumnes, no creguis que tu el teu dubte ets l'únic que ho té. Segurament el 50% de la gent també té el mateix dubte, no? Entonces, el que tenia que fer era instal·lar-me les aplicacions d'escriptori de l'Office, d'acord? No les de web. Les de web no tenen res de tot això, no funciona igual. I és molt més molest fer la... És a dir, el que vos estic dient és, si aneu vosaltres a la configuració del vostre Office, és a dir, utilitzar aquest OneNote o utilitzar aquest PowerPoint. No és gens amigable i per mi no té res a veure amb l'aplicació d'escriptori. Per tant, el primer que vaig fer va ser això, no? Una vegada tenint això present, doncs vaig dir que puc fer, no? Doncs vaig veure que podia fer moltes coses. I, per exemple, durant una classe, jo el que feia per, diguem, preparar-me-la era, doncs, amb el PowerPoint, doncs, sempre donar en modo presentació quin era l'índex, què és el que anàvem a fer, etc etc. I després, a lo que seria el OneNote, tenia l'esquelet. És a dir, si, per exemple, jo anava a fer aquest exercici, perquè jo, de fet, no ho he dit, jo dono assignatures de cinemàtica i dinàmica de màquines, que sempre he fet servir la pissarra com a pilar de les meves explicacions, doncs el que feia sempre era tenir doncs, el que seria l'enunciat. Clar, això me donava molt de joc, perquè normalment jo utilitzo el que són mecanismes, màquines, fotos, esquemes, dibuixos, etc. I com podeu veure, doncs, jo tinc diferents fonts de diferents tipus de llocs, no? on trec aquestes fotos. Una vegada que tenia aquestes fotos, doncs explicava amb el PowerPoint doncs, les quatre coses necessàries per fer el que seria el dia de la presentació. I tal com ha dit el Jordi, jo el que faig, de totes maneres, no li poso tantes funcionalitats a la tauleta. La tauleta faig servir tota la pantalla de la tauleta per poder moure bé. Després tinc un artilugio també a casa per posar-la una mica inclinada. De fet, és una... jo tenia un... com es diu això? Un teclat inalàmbric per la tele i tot això, doncs, i el suport d'aquest teclat inalàmbric ara és el suport de la meva tauleta. I el PowerPoint, doncs, a mi, jo el que utilitzo amb el PowerPoint, amb el llapis, en aquest moment el que vull, és, doncs, per exemple, color lila, doncs, sempre pots remarcar, pots, més que res, per sempre intentar donar pistes a l'alumne on estic, no? I, per exemple, també me donava molt peu, doncs, per aquí, doncs, ratllar sobre el mecanisme i això m'estalvia molt el que seria dibuixar-ho a la pissarra real, no? I, per tant, doncs, per exemple, aquí, 1, 2, 3, 4, veure quin tipus de mecanismes, etcètera, o sigui, suports, no? Tot això, doncs, era bastant senzill. I una vegada que treies d'aquí, fixeu-vos que vol dir manten o descarta. Això te dona bastanta opció amb el PowerPoint, perquè clar, dius, no, jo m'interessa tenir la pantalla neta una altra vegada
en aquesta d'això, en aquesta presentació. O vull continuar explicant. Doncs puc, si dic m'entén, se me mantindrà, com podeu veure, però si vas després m'arrepenteixo de tenir la bruta, doncs simplement el que puc fer és, tenint això de dibuix, doncs simplement ho selecciono i ho borro. És així de fàcil. Amb el OneNote, doncs jo feliç, com un xinxo, el mateix. Tenia tal, anava explicant i clar, d'aquí pots anar preguntant, pots anar determinant tot el que necessites i els dibuixos, doncs, amb el que seria les formes determinades, gruixos, colors, pots fer exactament el que vulguis. I escriure. Escriure és fàcil. I vos dic jo una cosa, lo de no mirar la pantalla, no te dones ni compte. De seguida ho agafes. Jo no tinc cap problema. Jo pensava que sí, i a més vos diré una cosa, jo no tinc configurat ni la tauleta, ni la redoneta, ni gaire cosa. Amb la mà esquerra el que faig és, tinc el teclat amb la mà esquerra, el controlo, a l'escape, endavant, endarrere i tal, i amb la dreta tinc la mà. D'acord? Per tant, el que fa és que crec que amb el OneNote pots tenir molt dinamisme. No? I a més, això, no? De que te permet ratllar doncs, totes aquestes històries de determinant, pots fer les ratlles com pots o també les pots fer doncs, com hauria de ser, no? Que és canviant de colors, vull dir, és bastant pràctic. Per mi, amb això anava molt bé. Però què és el que per mi va ser el millor de tot? Doncs bé, poder fer ús de programes de simulació. Penseu que jo ara mateix estic fent anar el llapis de lo que és a la tauleta com a ratolí. I com podeu veure, jo estic aquí controlant aquest programa de simulació de moviment de mecanismes i puc explicar aquí pues, tot lo relacionat a la meva assignatura. I el bo de tot és que, fixeu-vos, jo me vaig instal·lar el programa al Point to Fix, que és aquest d'aquí, d'acord? Que és gratis. I el que te fa és una foto de lo que, o te congela la imatge, pots aquí doncs fer el que creguis necessari. En aquest moment el que jo estic fent és simplement doncs, determinar el que se diu un centre instantani de rotació, d'acord? En dues línies rectes, vale? I aquesta la tindríem que haver fet més llarga, se nota que estic desentrenada, i per exemple, hauria, això està aquí, no? Tinc que quedar aquest d'aquí, d'acord? I per escriure, i un 3, aquest va una miqueta més difícil, d'acord? Però he de reconèixer que pots fer totes aquestes tipus de... D'acord? Pots fer moltes coses, molt bé. I què feia? Pues a partir d'aquí, el que feia era un imprimir pantalla, me'l portava al OneNote, d'acord? Me l'emportava al OneNote, tal com he comentat, d'acord? I he de finalitzar, me'n vaig al OneNote i me venia aquí i li deia enganxar i el tenia aquí. Què passa? Ho podíem comentar, diferències, el que volguéssiu, de lo que podia ser el problema que estaven resolent. D'acord? Això me donava bastant marge. Quin altre avantatge el vaig veure? Doncs bé, per exemple, aquest exercici, que és un de tants que vaig fer, es pot fer amb dos mètodes de resolució. I bé, fixeu-vos que aquí hi ha diverses condicionants, aquí hi ha trossos del PowerPoint que vaig preparar per fer la classe. I bueno, tu aquí el que fas és baixar o, per exemple, aquí el dibuix, tu tens aquí diverses, la mà, pots pujar i baixar. Però també, si necessites fer un espai,
en blanc el pots fer, d'acord? I tu el que pots fer és anar omplint, pots tornar enrere molt fàcilment sense tenir que esborrar res, i després, quan necessites, estàs fent l'altra variació de resolució de l'exercici, doncs el fas i pots anar comparant el que estàs escrivint. Pim, pim. O sigui, molt, molt fàcil. Clar, tot això per mi només han estat avantatges. I quina conclusió puc extreure de tot això? Primer, que cadascú s'ha de fer la seva forma d'explicar, adaptar-la a la seva manera i, sobretot, clar, jo vos dic, me vaig barallar una mica amb l'Office fins que vaig aconseguir doncs, instal·lar el que volia i que tingués totes les aplicacions, o sigui, totes les pestanyes que volia de la mateixa manera. Cadascú s'ha de configurar el boli, la cosa, veieu, aquesta és la meva post de la tauleta, etc. Tot ha anat a parar a que jo a les classes, demà dimecres m'estreno, després de 2 anys, sincerament tinc moltes ganes de donar una classe presencial, però me portaré la tauleta. Molt bé. Me portaré la tauleta perquè, primer, no tinc que borrar pissarra, és a dir, me permet pujar i baixar i discutir els exercicis sense tenir que tornar a escriure. Jo dibuixar a la pissarra sempre ha estat un malson. Aquí puc tenir fotos, mecanismes, el que vulgui, amb la qual aquest tros en què la gent se me despistava una mica de dibuixar a la pissarra s'elimina i crec que dona molt més joc. I l'altre, finalment, pues no acabaré tota de colors, que és com quedava tota de colors després de donar classe, perquè jo tinc la mania de tocar-me la cara, etc. No sé quan anirà a la classe presencial, portar la tauleta, perquè, clar, jo ja he provat que va amb Bluetooth amb els ordinadors de classe, jo la tindré que posar aquí i aquí i escriuré. Vaig anar a provar-ho, sí que funciona el Bluetooth, sí que amb el OneNote pim-pam, pim-pam. Funcionarà? Pues con tot, ens hem acostumat a anar a bote, ara sí, ara no, ara pues ja veremos, no? Pues quan ja veremos, tirem endavant. I tot això és el que vos volia explicar. Si teniu alguna pregunta, doncs aquí estic. Hola, Cristina, no, que estava dient, dic que moltes gràcies, Cristina, quins super exemples que ens has donat, superbé, vull dir que el millor és que diguis que te vols animar a dur a pràctica en la presencialitat, que al final el que dius tu m'acabaràs plena de colors. I una cosa que te volia preguntar, no sé si ho has dit, però quan fas tot allò del bon no, tota la pissarra que t'ha quedat superbé, allò també, el bo que tens és que després ho pots desar i no ho perds. A la pissarra ho esborres, no? Això també suposo que és molt valuós pels estudiants, no? Tu ho demanes per després. Mireu el que jo tinc aquí. Si jo li dic abrir, bueno, ja ho podeu veure aquí, no? Quan li dic jo fitxer, tinc tota l'any passat escrit, tot està aquí. Cada tema pues, té infinites pestanyes, com podeu veure. Sí, sí. Vull dir, el que vulgueu. És que... I clar, per mi ha estat una diferència enorme, vull dir, de donar una mica... Més que res en qüestió de dibuixos, no? Que per mi era una part que jo mai he tingut molta traça per dibuixar, però mireu per aquí, o sigui, totes les fórmules i tot això, tot el que ja tenia fet el PowerPoint, que tinc molta cosa fet al PowerPoint, que utilitzava a classe, doncs poder-lo importar al OneNote i a partir d'aquí doncs, fer les explicacions, les resolucions, això és genial. I després tot això, sí, jo a les classes les gravava. Les gravava i les tenia a disposició dels alumnes. I ara aquest any pues, no sé què faré, no sé si les gravaré, o sigui, no sé si gravaré el que estic fent a classe i ho deixaré, però no ho sé, ja veurem. Bueno, a veure com va, no? Sí, és que al final és això, a veure com va i com responen. Jo crec que els alumnes estan farts de coses online, així que molt farts estan, així que crec que bueno, que amb la informació que ja per si tinc al model, jo crec que és més que suficient i que tornin a agafar punts a classe, que no li farà mal, no li farà mal. Però bueno, sí que és veritat que si ho enregistres, aquestes superexplicacions que fas ara amb la tauleta, i enregistres aquests moments,
també té que donar un subrecurs per a l'aula, no? Per a que els estudiants puguin repetir, recordar. És que clar, ja tinc molta cosa l'any passat i tot ho posaré. O sigui, jo no els vull avorrir, clar, si no me quedaré jo coses sense explicar coses a classe. Vull dir, tindré tot explicat en un moment que dic, bueno, no sé. No m'ho vull substituir per vídeos. Que... Bueno, però jo l'únic que us dic és que pensava que seria més difícil i no ho és. Vull dir, és posar-te. Sí que vaig passar pues, potser un parell de dies fins que vaig tenir tot controlat, però després, pues, bueno, i us dic, jo sóc molt analfabeta en qüestió tecnològica, informàtica, perquè és que m'avorreix somerament. És al mateix nivell que cuinar, o sigui que... Doncs ho has fet molt bé, eh? Ho has fet de Déu. Per avorrir-te la tecnologia... La veritat, no has quedat un altre remei, Judit. No has quedat un altre remei, eh, Judit? O això o... Sí. La qüestió és animar que les altres també ho provin, que s'animin a utilitzar la tauleta. No, sí, sí. Jordi, vols dir alguna cosa per... No, després de la demo de la Cristina, jo crec que l'any que ve farà el seminari i ella. No és més que clar. Per exemple, hi ha coses que vas comentar tu, Jordi. Per mi el PDF no m'ha resultat amigable, un PDF per escriure, i la tauleta estic amb tu del Teams, el que és la pissarra del Teams, no m'agrada sí. Gens. El que deia és que aquí cadascú s'adapta a les necessitats de les seves aplicacions. En el teu cas, el OneNote és perfecte. Oh, i ja t'ho dic. Però també és una qüestió d'acostumar-se. Hi havia gent que me preguntava doncs, que volia tindre alguna aplicació específica per pintar sobre imatges, però bueno, semblant el que tens tu. Hi ha de tot, és a dir, cadascú té un... Sí, no, i t'ho dic, això del Point to Fits m'ho va comentar un company meu de l'OPC, que ell està fart de dibuixar doncs, circuits. No? És electrònica. I pues, xerrant amb un, amb l'altre, te vas passant, jo li vaig passar unes coses i me va passar unes altres, compartint sempre pues, amb els companys, els amics de tota la vida, dius, pues, com t'ho has apanyat, no? Pues, mira, jo he fet això, pues, tu utilitzes la tauleta, jo utilitzo el meu iPad, eh? Bueno, jo no tinc iPad, pues, m'apanyo com en la tauleta, no? Ah, pues, jo me'n compraré una. No sé, va ser molt compartir amb els companys, que bueno, jo tinc els meus amics que tots se dediquen a la mateixa professió, doncs compartir el que feien i deixen de fer i, a més, de moltes branques diferents, no? I formes d'explicar diferents. I us dic, clar, vull dir, a mi el que m'ha agradat molt va ser poder guixar sobre el programa de simulació, cosa que, per exemple, a la classe amb la pissarra no podies fer fins ara. I per mi això ara és un avantatge, vamos. Quina tens, Cristina, de tauleta? La X-Pen. X-Pen, la gran. Una cosa, no ho hem dit... Cristina, pots deixar de compartir, si us plau, que així ens ho farem els dos. Que veia sí. El Jordi. Ara, gràcies. Anava a comentar que, bueno, en teoria, tauletes als departaments, però aquí no en tinc i en City, el CRAI hi ha tauletes en préstec. Si podeu demanar al CRAI, si les voleu provar, a veure si us agraden, allí hi ha dels dos models en préstec. Hi ha un formulari, hi ha temps que dona voltes de petició de material, doncs allí podeu demanar-ne alguna. A l'ETSICU també ho porta les noies de l'OSD. O sigui, hi ha un llistat, apuntes, te l'emportes i la retornes. Sí, però no totes les facultats tenen les mateixes que té l'ETSICU. Hi ha econòmiques, l'ETSICU, però Campus Catalunya no sé quantes en tenen. Hi ha algunes que sí i d'altres que no. Les que no en tinguin, que sempre hi ha disponibles al CRAI, això no hi ha problema. Mm-hmm. Molt bé. Doncs, si no hi ha cap pregunta més, ni si voleu, doncs donar-vos les gràcies per haver participat, com sempre, i agrair-vos, d'acord? Molt bé. A vosaltres. A vosaltres. Que vagi molt el curs. Sí, tingueu bon començament tots de curs i ànims, sobretot amb la mascareta. Uf! Això. Que vagi molt bé. Adéu a tothom.